entre tapes i cafès amb llet. Aquest ha estat l'escenari escollit per fer-hi en directe la primera part del matí de Catalunya Ràdio. Casa Pepe, una institució a Santa Coloma des de fa gairebé 60 anys, n'ha aturat la seva activitat habitual. Lo que yo no sabía, yo sé que tú eras un fan de Radio Teletasi y ahora me doy cuenta que eres fan de Catalunya Ràdio. Vas a estar engañando poniendo los cuernos durante mucho tiempo. Bueno, hombre, pero alguna vez también hay que compartir, repartido, ¿no? Alguna vez hay que compartir los amores y el corazón. Avui els oients d'una i altra emissora no han hagut d'escollir. La segona part del programa s'ha fet conjuntament des de la ràdio de Justo Molinero. Gràcies per ser aquí. Gràcies a vosotros, la que habéis liado. La que hemos liado. També n'han muntat una de grossa els de l'APM des del Tecnocampus de Mataró, així com la resta de programes que han deixat l'estudi per apropar-se més als oients. Més de 300 oients han demanat i han ofert casa seva per anar a fer els programes del Dia Mundial de la Ràdio i això demostra la confiança que l'audiència té en Catalunya Ràdio. Estem molt contents perquè, a més, hi ha un desplegament tècnic que tota la gent d'exteriors i la gent que normalment no és protagonista ni es posa davant del micro, avui és el seu dia i són ells els autèntics protagonistes. Ahir el suplement ja es va avançar i en comptes d'anar a casa d'un oient es va fer l'emissió des del domicili del presentador del programa.